fes aquest acte d'homenatge, no vaig dubtar ni un moment a dir que sí, tot i el petit repte que suposava. En Francesc ha format part del meu entorn des de ben petita. A totes les coses d'iniciativa que em tocava anar, no per voluntat pròpia, a manis, actes, reunions, dinars, sempre hi havia en Francesc i també la Maria. Un avi ben plantat i elegant, sempre amb un somriure a punt i acompanyat d'una dona gran decidida i afable, que sempre em deien coses, em saludaven efusivament i amb qui passava ratos i m'explicaven coses. Unes coses que vaig necessitar créixer una mica més per entendre que en Francesc és un petit heroi de la nostra història. Un heroi nascut a Sant Jordi Desvalls, que amb només 16 anys decideix allistar-se de voluntari a l'exèrcit republicà, iniciant un periple que començà al front d'Osca, després a l'escola de pilots d'aviació que el portarà de Portbou a Moscou, d'allà a Samarcanda, Tbilisi i tants altres indrets, pilotant Pilokarpov I-16 i volant vies de tren als boscos de Pinsk. També el portarà a conèixer la seva companya de vida, la Maria, amb qui construir una família i amb qui iniciarà el dur retorn de l'exili. Anys més tard, amb la recuperació de la democràcia, continuarà defensant tot allò que ha lluitat, però aquest cop des d'unes primeres institucions democràtiques, essent tinent d'alcalde d'aquesta ciutat de Girona. Una breu pinzellada de la seva vida, una vida regida pels valors de la solidaritat, la llibertat, la justícia social, la igualtat i la fraternitat. Una vida que defineix la història d'aquest país, la nostra història. I sobretot, una font de convenciment que la nostra militància política, a Iniciativa o Joves d'Esquerra Verda, és l'herència de la lluita d'en Francesc i de tantes altres persones, conegudes i anònimes, que jugant-se la vida no van desistir mai en la seva voluntat de construir una societat millor i més justa. Gràcies, Francesc. Gràcies, Maria. Ciutadania compromesa, democràcia i llibertat. És una reivindicació molt escaient en els temps que correm de l'esperit del 79, de l'esperit que us va portar tota una generació de gent a agafar les regnes d'un país en situació molt compromesa, d'una administració local, no diré que inexistent, però pràcticament desapareguda del paisatge dels homes i dones de la ciutat, agafar les regnes difícils i començar a endreçar i a apedaçar tot allò desendreçat i desapedaçat que ens havien llegat aquells 40 anys de dictadura. És una reivindicació d'una actitud també que fa que comptem amb en Francesc Pararols entre els nostres ciutadans il·lustres, fa que sigui un veritable honor tenir-te entre nosaltres, fa que no cansem mai d'agrair-te allò que vas fer com a responsable polític en uns temps difícils i que vas continuar fent, potser encara més, després de la jubilació i que ho hem pogut gaudir tots plegats. I crec que és bo que tu, els teus, la teva família, la teva llarga família, tota la família política i tota la ciutat de Girona reconegui, sàpiga i conservi bé en la memòria el que la ciutat té ganes de dir-te d'una forma molt explícita. Jo penso proposar en els òrgans corresponents, que finalment haurà de decidir el ple, la distinció del guardó Atenei a persones, justament aquesta dimensió, aquesta aportació a la cultura democràtica que fa la teva experiència, el teu compromís, la teva experiència i el teu exemple. Per nosaltres és un veritable honor i un orgull tenir-te aquí. Vam ser la seva generació i en part la meva, una generació que va estar a les portes, que aquestes portes es van tancar, que vam haver de passar per una nit llarguíssima, però que en última instància teníem al cap la idea que l'entrada ens estava reservada i que podríem entrar, i vam acabar entrant. Jo aquí, com que no he portat dietari, no sabria situar-lo en el temps, però el col·loco al 87. En aquell moment, aquells ponts que en Francesc va ajudar a mantenir oberts comencen a reconstruir-se, comencen a ser eficaços. I en aquell moment li demanem un sacrifici. I és que del 79 al 83, anys després, torni a encapçalar les llistes de la coalició que en aquell moment es presentava i per la que ell, que no estava implicat en cap dels moments difícils, ni tan sols en les negociacions,
perquè les negociacions també comporten moments difícils, encara que tinguis la mentalitat oberta i que vulguis construir i recuperar els amics de sempre. Ell era el personatge que ens calia. I en Francesc accepta, uns quants anys més tard, encapçalar les llistes i assumir tot el pes d'una campanya electoral que preveien que seria complicadíssima i que ens portaria allò que podem dir disgustos. És aquí vaig descobrir l'aspecte de dedicació a les idees, de coherència amb la manera de pensar, amb la política que havia defensat sempre. Francesc, al costat de la Maria, al costat dels teus fills, nets, besnets i a l'espera dels rebesnets. Gràcies per tot el que ha significat per nosaltres, per Girona i personalment per mi. Gràcies. Diuen que hi ha un temps per cada cosa, però en Francesc li va tocar un temps per lluitar. En Francesc ha lluitat tota la seva vida, amb la força de les seves raons i de les seves conviccions, de la seva veu, de la seva mirada i sobretot amb la força incontestable dels seus records, uns records indestructibles que ara també ja són els nostres. Ell sap com ningú que la memòria és justícia. En Francesc Pararols és un home del seu temps, és a dir, del nostre temps. En Francesc és un home que no ha deixat mai de lluitar, que ha viscut èpoques de grans brogits i d'insondables silencis. Hi ha un temps per cada cosa, i a tots ens arribarà indefectiblement el temps de recordar moments, imatges i paraules. La història d'en Francesc Pararols és una gran història i les grans històries no acaben mai. Nosaltres el seguirem acompanyant, a ell i a tots els que, com ell, van fer possible que la història continués. Però ara cal de nou tornar a mirar endavant. Nosaltres només som una peça petita d'un engranatge que seguirà funcionant. Francesc, moltes gràcies. La lluita continua. Jo explicaré o justificaré, no cal que sigui justificar, sinó explicaré la necessitat d'aquest homenatge i de tants altres que hem anat fent i que farem amb persones com tu, citant precisament una part, un fragment, i el citaré textualment perquè és d'una lucidesa i d'una actualitat que fa escruixir, del Manolo Vázquez Montalbán, en el pròleg del teu primer llibre. Textual, diu: una circumstància important que ha limitat el memorialisme dels vençuts en la Guerra Civil és que les maneres de la transició van forçar que els dos bàndols fonamentals que la pactaren, els franquistes amb ambició de futur, atenció a la frase que se les porta, i la resistència sense altra alternativa que la reforma democràtica, també se les porta aquesta frase, decideixen no tirar-se la memòria històrica pel cap. I és just per moltes raons, però jo només em vull centrar en una, en diverses, però una. La personalitat, com és en Francesc. Sempre hem trobat amb ell, tots i totes els que l'hem conegut i els que hem tingut el goig de treballar-hi, la seva proximitat. Sempre els seus consells assenyats, rigorosos. Sempre la seva afabilitat. És la persona, l'home del somriure a la cara. La seva comprensió, quan tu estaves atribulat i li demanaves un consell. El seu equilibri, el seu coneixement, la seva experiència, la seva immensa cultura. Per aquesta peripècia vital, Francesc, per aquesta premonició que vas tenir de molt petit, avui estem aquí reunits per agrair-te
amb sinceritat profunda tot el que has fet per al país i per nosaltres, perquè és el mateix. El país són les seves persones. Tu has lluitat per nosaltres. I aquest és un agraïment que mai te pagarem prou. Això és una petita mostra tan sols. La Fundació Nous Horitzons avui reivindica la memòria, però les persones que estem aquí et reivindiquem a tu amb tota la teva obra, amb tota la teva economia, amb tota la teva proximitat. Moltíssimes gràcies, Maria, moltíssimes gràcies, Francesc. Bé, iniciem el segon bloc d'intervencions. En primer lloc té la paraula Joan Olòriz, regidor i portaveu del grup municipal d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa aquí a la ciutat de Girona. Maria i Francesc us estimo molt, us estimem molt. I per tant no és un acte polític solament, ni ciutadà, també és un acte de carinyo i d'amistat de tots els que hem tingut el plaer de conèixer. La Maria ha estat una persona clau en la teva vida i en la de tots els que la coneixeu. Jo recordo Chekhov que parlava de mare coratge, no? I a vegades aquell coratge i aquells moments en què podem defallir, tenim una persona al costat, sempre al costat, que fa que quan modes diuen que els diners o que tot té preu, sabem que hi ha una cosa generosa que no té preu, que és l'amor. Un és el que fa. I un se'l jutja no per el temps que està fent política en llocs importants. 4 dies i fum, cendra i fum. El que importa és la gent que recorda el que has fet, el que has treballat, el que sempre has estat al teu costat, el que sempre hem estat al teu costat. Per tant, Francesc, un plaer d'estar un cop més amb tu. El camí és llarg, les esperances són immenses, la gent que sempre tindrem al costat farà que les coses continuïn canviant. Gràcies. El meu pare, la meva mare i la meva tia representen els últims 100 anys de la història, de la nostra història, la meva en particular, però la de molts de nosaltres. D'aquesta part, al meu pare li ha tocat la més heroica. Vull dir, nosaltres, els de la nostra generació que parlaves tu abans, com a màxim ens vam embrutir les mans de tinta, vam córrer una mica i vam passar alguna nit heroica a comissaria, però no va passar d'aquí. A ell li va tocar la part, la que tots mirem amb orgull i mirem va estar a la guerra, va ser pilot i després va fer la Guerra Mundial i a més de partisan, de guerriller, que és la màxima aspiració. Però la història de la meva mare i de la meva tia, que és la dels nens que amb 11 o 12 anys van ser repartits per evitar els bombardejos del País Basc, van ser repartits per tota Europa. De la família de la meva mare va anar un cosí a Londres, 2 cosines a França i la meva mare, la meva tia i 2 cosins més a la Unió Soviètica. Aquesta és una part que també hem de recordar, i més avui, que avui diuen que és quan més gent fora del seu país per temes de guerra hi ha hagut més que tota la història. Però bueno, el meu pare diu que és un home de sort, primer perquè la prova és que esteu tots aquí per felicitar-lo, per demostrar-li la seva estima, i això vol dir que ho ha aconseguit, que ha aconseguit ser feliç, perquè té una família que l'estima, té una gent que l'estima, l'han estimat a la feina, l'han estimat a tot arreu. El meu pare és simpàtic i guapo. La foto no és la foto està deformada. El meu pare és més alt, més esvelt. Aquí la foto aquesta no fa justícia. No sé si haurà sigut el Nadal el que l'ha fet modificar, perquè esclar, comparant a la foto del meu pare amb la teva no hi havia color. El meu pare sortia molt millor. Bueno, jo agraïu-vos el que estigueu aquí. El meu pare demà m'aixecarà la meva mare preguntant qui hi havia i escrivint i apuntant i repassant.
agrair-vos el com l'heu tractat en tots aquests períodes, perquè l'heu tractat molt bé, ell se sent molt feliç de que us en recordeu del seu aniversari, de que se'l convidin als actes i tal, se'n sent molt feliç i molt gratificat. D'aquesta part de la història que us deia, jo dins de la meva família, a part de la història del meu pare que és coneguda, us podria explicar la de la meva mare amb fets de l'evacuació de Stalingrad, quan marxaven de Stalingrad, us podria explicar la meva tia, quan nosaltres portàvem els rètols del Che Guevara i la música sud-americana, la meva tia estava a Cuba i estava treballant per ajudar a la revolució cubana amb el meu tio. Vol dir que aquesta part que a nosaltres ens és més fàcil recordar, jo veig que quan la meva filla petita estudia la història, l'estudien igual que la dels romans, o sigui, no els hi és una cosa propera, és com si estudiessin, doncs això, l'edat mitja, els romans, qualsevol cosa. Jo, segurament no em tocava a mi haver estat aquí, tindria que haver estat el meu germà, ell ho hagués fet d'una forma, com a mínim hagués escrit un guió, que jo soc més poca solta i inclús m'he buscat una excusa per no fer un guió que he pensat que estaria més natural sense guió que fent-te'l, però bueno, no sé què més dir. Moltes gràcies a tots. Primer m'agradaria dir que tant per la Júlia com per mi és tot un honor poder estar avui presents en aquest acte, ja que Joves Esquerra Verda considerem imprescindible entendre d'on venim i saber que som hereus i les hereves de les Joventuts Socialistes Unificades. Per això, Francesc, et farem entrega de carnet de militant d'honor per tota una vida de lluita per la llibertat, la democràcia i el socialisme. Gràcies. Dir-te i dir-vos que és un orgull pertànyer a la mateixa organització política que en Francesc Pararols i que és un honor ser el responsable a Girona d'una organització política que compta en el seu bagatge amb tot allò que en Francesc li ha ofert. No va dubtar la nostra organització en defensar la República quan l'amenaçava el feixisme. Ja sabeu, prou vides que s'hi van quedar. I en defensar la democràcia, com s'ha vist aquí, més enllà de la República Espanyola davant del feixisme, i aquí allà en Pararols hi era. Ni va dubtar en defensar les idees i les persones en la duríssima postguerra, ni va dubtar en defensar el treball, en defensar els drets de les persones en la negra nit del franquisme. La nostra organització no va dubtar en construir un nou país amb drets durant la transició i executar una profunda transformació de Catalunya des dels municipis. La nostra organització no ha dubtat mai en defensar els drets nacionals i els drets socials agafats de la mà. Mai, tampoc ara. I en tots aquests moments ja ha estat en Francesc Pararols. Lluitant, donant exemple, amb una altíssima dignitat i amb l'orgull de pertànyer a una organització que està capaç de fer això. Hi ha gent que diu que els moments que vivim diuen que són una societat líquida, diuen, que es mou a batzegades, que es mou de manera ràpida, canviant, que tot allò que és nou és vell al cap de 4 dies. En aquesta societat necessitem exemples sòlids com els d'en Francesc, que ens recorden que adaptar-se a les noves formes socials i polítiques, alguns ens diuen ara la nova política d'això, no vol dir ni tan sols renunciar als principis que inspiren les organitzacions. M'agradaria poder seguir l'exemple d'en Francesc Pararols i per això reivindico per ara mateix una bona part del que per mi ell representa. Reivindico la política. Reivindico la política com l'eina més essencial per transformar la societat, especialment en temps de crisi. I reivindico el seu exercici amb orgull, perquè el bagatge i la història acumulada és imprescindible per créixer sense recomençar eternament. Tornar a començar de nou, tot de nou, com demanen alguns,
Com si de res hagués servit tanta lluita acumulada, no només seria un error greu, gravíssim, sinó que és un insult a les vides i els esforços que s'han esmerçat per arribar fins on som. El que sí que ens calen són lluitadors intel·ligents, compromesos amb la gent, compromesos amb el seu país, amb voluntat de transformació social, i necessitem el seu exemple i el seu bagatge. El teu, Francesc, i el d'aquells que, com tu, han dedicat tants anys al servei del demés. Com diu Salvat Papasseit, res no és mesquí, ni cap hora és isarda, ni és fosca l'aventura de la nit. Gràcies, Francesc. Seguirem amb tu i per tu. Donar les gràcies, que crec que és unes gràcies que li hem de donar com a país i com a partit, perquè sense gent com el Francesc no hi hauria ni país ni partit. La seva contribució, la de la seva generació, ha estat absolutament decisiva perquè la pervivència de Catalunya com a tal i la recuperació de la democràcia i les llibertats fos possible. I això per què? Perquè la seva generació, la generació del SUC de l'any 39, va prendre 3 decisions absolutament fonamentals i estratègiques que expliquen aquesta pervivència del país i del partit. Primera decisió, no van acceptar mai el resultat de la Guerra Civil, no van acceptar mai la victòria del franquisme i van decidir continuar la lluita contra el franquisme per tots els mitjans. En coherència amb això, van decidir no ser un partit d'exiliats. Sí, un partit que tenia exiliats, com el mateix Francesc que va viure a la Unió Soviètica, però és un partit que lluitava a l'interior, no un partit que estava esperant simplement que el franquisme s'acabés. I tercera decisió, combatre el feixisme arreu, com el Francesc va fer a la Segona Guerra Mundial, però també com molts altres companys que van combatre el feixisme arreu. No hi ha nova societat, no hi ha nou país que comenci des de zero. Tenim, els ciutadans i les ciutadanes tenen dret a la memòria, tenen dret a saber, a conèixer quines han estat els processos, les lluites, la gent que ha portat el fet que ara tinguem una democràcia imperfecta, però democràcia al cap i a la fi. I nosaltres, el país, les seves institucions i també el partit, tenim també el deure de recordar i d'agrair. Per tant, Francesc, moltíssimes gràcies. Alerta vius, jo sé que si caiguesses, tants anys, molts anys, massa anys et demanava. Entre els sorolls dels cotxes del carrer i de la gent que atrafegada passa, amunt els soldats de la guerra, amunt els hi pateixen mal, la força del dret és vençut, s'acosta el vell temps de la pau. Endarrere aquesta gent tan profana i tan superba, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Sense parlar m'has dit, tot va creixent, lluita d'avui pel demà viu i lliure, que es va forjant aquells dies terribles, temps aquests temps de tantes ignoràncies. No m'he girat mentre serem creuades, he sentit fort un gran orgull, molt d'home, no em trobes sol, company, no et trobes sol.
i en som molts més dels que ells valen i diuen. Aquest meu cant és teu, l'he volgut nostre, aquest meu cant és teu, l'he volgut nostre.